La sala d'exposicions de la Paeria de Balaguer acull fins al 13 de juny l'exposició La Brígida i les flors, amb pintures de la balagrina Brígida Carrera Freixes, de 93 anys d'edat. L'autora és coneguda com la Brígida del Niu per haver regentat durant 3 dècades amb el seu marit, l'Alfredo, el Bar Tomàs i, posteriorment, el Niu Cub, 2 locals emblemàtics de Balaguer. Ara la seva família, coincidint amb el seu 93è aniversari, li vol retre homenatge amb una exposició per mostrar una de les facetes menys conegudes, la de pintora. La Brígida es va iniciar la pintura a l'escola, però no va ser fins a l'edat adulta i mentre treballava al bar que es va apuntar a classes de pintura, a les que dedicava les seves poques hores d'esbarjo a la seva torreta del secà de Balaguer. Va ser en aquest espai, al Terrafort, on la Brígida connectava amb la natura, font d'inspiració de la majoria de la seva obra pictòrica. La seva passió, però, també ha begut de llibres, postals i altres pintors. Paisatges, postals o fotografies de les netes han estat motius d'alguns dels quadres que ha pintat, però les flors s'han convertit en les protagonistes principals de la seva obra i les ha representat de totes maneres, colors i mides.